Josep Romeu havia tingut una infància terrible. Son pare Miquel Romeu, que havia estat un dels homes més importants de la indústria alcoiana, es va casar per compromisos familiars amb una fosca dona de Morella, de família carlina, i que va passar durant molts anys per ser una família prepotent. Els pares de Miquel Romeu no eren fabricants, tenien terres i valoraven les terres. Els va semblar oportú un matrimoni amb una família de terratenients, ni que fora de tan lluny, i tan dit, tant tal fet. Va casar el xic amb l'hereva dels Matarredona. Era xicota, rosa, de color palla i fraccions esvaïdes, de pit llis com una post de planxar, tímida i nerviosa, molt més jove que el nòvio, perquè el xic no era tan xic. Quan es va casar havia fet els 30 anys i no tenia pensaments per a casoris, sinó per a altres d'elles que li rodaven pel cap. El va casar un estiu eixut i el convit va ser gassiu. El pare de la promesa, Santiago Matarredona, va morir del fetge poc després d'iniciar les converses del casori, i això va donar peu a fer les coses senzilles. Restava la mare una dona estranya, segons molta gent tocada del bollet, que havia portat la hisenda ella sola d'Esca. De la memòria no li recordava. La boda va ser el 8 de juliol de 1840, que era una dia ensenyalada, segons la sogra, perquè era la festa de Santa Isabel, i aquesta dona estranya es deia Isabel Codina. Miquel Romeu es va deixar casar més per a contentar els pares, que no paraven que per decisió pròpia. A la xicona, que una vegada despullada encara era més poca cosa, la família li va fer el mateix cas que hom faria a un gat, perquè ni feia el paper que havia de fer, ni va tindre temps per a t'emprendre, i a més tot va resultar un frau, perquè ni a la tercera part dels que havia pactat arribava.